Senyora Pellicer, té la paraula la senyora Gibert per part de la CUP. Sí, breument, perquè penso que l'important és que s'aprovi, ha anat gairebé esdevé institucional, una llàstima que al final doncs, no hagi pogut ser. Pensem que és una bona iniciativa, coneixem els propulsors, és una bona iniciativa que pretén la conscienciació i l'exercici de la solidaritat en aquests moments d'ignomínia amb el que estem vivint doncs, a les nostres ribes amb el tema de dels refugiats, no? Ja sigui els refugiats per qüestions de guerra, que són els que més ens criden atenció, com els refugiats econòmics, que com saben, per nosaltres doncs, no hi ha diferència. També entenem que aquesta iniciativa, aquesta campanya, el que pretén és apel·lar d'una forma directa i sense pal·liatius a les administracions, les que hi puguin fer coses, però també les que no puguin directament fer-hi coses, que esdevinguin una mica més valentes, perquè nosaltres és cert que vam aprovar una moció, diguéssim, per enviar ajuda directament a organitzacions que treballaven sobre el terreny amb els refugiats, i és cert que ens vam declarar doncs, ciutat refugi, però la realitat és que no ho som encara de ciutat refugi, que de fet avui per avui només en tenim, diguéssim, la pancarta. Així doncs, nosaltres ens assumem amb molt de gust i empenyarem, no sé si es diu així, perquè Sant Cugat doncs, esdevingui un estat refugi de facto en poc temps. Gràcies.